Hola, en aquest vídeo número 14 comencem a veure la combinació dels pronoms febles de complement directe i complement indirecte, que acostuma a ser la que porta més problemes. Començo proposant una manera d'abordar-los, d'estudiar-los, perquè si es fa bé, al final resulta bastant senzill. En primer lloc, ens hem d'assegurar que fem bé i de manera automatitzada, intuïtiva, els pronoms de complement directe, és a dir, l'objecte, i el de complement indirecte, que és el destinatari. I per això, si ho necessiteu, podeu repassar el vídeo de pronoms febles 4 i 5, vídeos respectivament 4 i 5. I ara comencem amb una frase ben normal. El Roger porta la nena al parc. Aquí està clar que l'objecte, el complement directe, és la nena. Com substituiríem la nena per un pronom? Doncs clarament el Roger la porta al parc. Veieu? Doncs el que vull fer ara és el mateix però amb totes les persones. La nena és ella, és tercera persona, però també em pot portar a mi, primera persona, a tu, segona, a nosaltres, primera del plural, a vosaltres, segona del plural, o a ells, tercera del plural. Doncs el que faig és escriure tota la sèrie, això ho podeu fer vosaltres també. Em porta al parc. A tu et porta. A ell el porta, la porta, o també en o u, si és la forma indeterminada o neutra, ens porta, us porta, els porta o les porta. Doncs ara us convido a fer el mateix, per exemple, oralment, sense escriure res, només per practicar, amb altres verbs. Per exemple, agafar, perdonar, preguntar, obrir. Està bé que n'hi hagi algun que comenci amb vocal i un que comenci amb consonant. Amb agafar com seria? Doncs m'agafa, t'agafa, l'agafa, n'agafa, ho agafa, ens agafa, us agafa, els agafa, les agafa, etc. Si voleu, poseu pausa al vídeo i feu els altres tres i després continueu. Doncs ara fem el complement indirecte. Hem fet el directe i ara fem l'indirecte. Posem el Roger porta el berenar a la nena. Ara a la nena és el complement indirecte, mentre que el berenar era el directe. Doncs el berenar també me'l pot portar a mi, a tu, a nosaltres, etc. Doncs posem la sèrie en pronoms. Em porta el berenar. Et porta el berenar. Veieu que aquests pronoms ara són d'indirecte. Li porta el berenar. Ens porta, us porta, els porta el berenar. I ara també ho podem practicar amb els mateixos verbs d'abans. Agafar, m'agafa, t'agafa, li agafa, ens agafa, us agafa, els agafa. Si voleu, doncs poseu pausa al vídeo i feu el mateix oralment. També hi ha l'ús reflexiu o pronominal. Per exemple, em porto el berenar a la feina. Tu et portes el berenar. Es porta el berenar. Aquí també tindria funció de complement indirecte. Però veieu que varien lleugerament els pronoms. Per tant, tenim les tres sèries. La primera, de complement directe, la segona, de complement indirecte, i després amb els verbs reflexius o pronominals que també poden tenir funció o de complement directe o d'indirecte. Molt bé, si comparem les tres columnes, què veiem? Coses molt interessants. La primera és que els pronoms de primera i segona persona singular i plural són iguals en el complement directe i en el complement indirecte. I no només això, sinó que són iguals tant per masculí com femení. Veieu? Però, en canvi, a la tercera persona, el complement directe distingeix diferents tipus, masculí, femení, tant singular com plural, el neutre i l'indeterminat, i és diferent també el complement indirecte. Recordeu, no està de més recordar-ho, que el complement indirecte plural també és invariable, ho repeteixo. El Roger porta el berenar, ara en plural, a les nenes o als nens,
i és invariable tant si és masculí com femení. Això ja ho havíem vist abans. Per tant, seria el Roger els porta al berenar, tant si són nens com nenes. Per tant, res de les porta, ni lis porta, ni els hi porta, tot aquell tipus d'errors que es fan comunament, que us poso aquí sota, i que esborro de seguida. Doncs bé, les combinacions de pronoms quan surten? Doncs surten justament quan substituïm l'objecte directe i l'indirecte i els combinem, tant en aquesta fórmula com si són amb els que són reflexius o pronominals. Ara us poso uns exemples de pronoms d'aquests així barrejats, els més fàcils, els que fan servir les persones nosaltres, vosaltres, jo, tu, com a complement indirecte. Per exemple, si tu em portes el berenar a mi, el berenar me'l portes. Si ella us porta les truites a vosaltres, us les porta. Si nosaltres us portem això a vosaltres, us ho portem. I si ells ens porten criatures indeterminat a nosaltres, ens en porten. Veieu que són exemples bastant pacífics de combinacions. Per tant, veieu que en el cas de la primera i segona persona del singular i el plural, les combinacions són 1 més 1 igual a 2. S'agafa un pronom, s'agafa l'altre i s'uneixen. I fixeu-vos que primer va el complement indirecte i després el complement directe. L'ortografia ja la sabeu, perquè l'hem vista en 2 vídeos anteriors. El pronoms febles 9 i 10, que són els vídeos 12 i 13, respectivament. I vet aquí perquè he separat els dos processos. Ara que ja sabem com s'escriuen, anem més tranquils i ens fixem en una sola cosa. Ara farem combinacions de primera i segona persona de complement indirecte amb totes, sistemàticament, les de complement directe. I en el proper vídeo farem aquestes que són menys específiques. Vinga, el Roger em porta el berenar, la truita, els torrons, les pastilles, em porta notícies, tot el que està encarregat. Veieu? Masculí, femení, singular, plural, l'indeterminat i el neutre. Mal, malà, mals, malàs, man, mu. Aquesta és la primera persona del singular. Ara el mateix amb la primera del plural, que seria nosaltres. Veieu que aquestes combinacions són les que van amb el verb portar en aquest cas. Per tant, són les combinacions que van abans del verb i un verb començat amb consonant. Podríem fer també les del verb començat amb vocal, les del verb després del verb acabat amb vocal o en consonant o diftong. Variaria lleugerament l'ortografia, però això ja ho teniu dominat. Vinga, ara anem per la segona persona. Et porta, et porta el berenar, la truita, els torrons, per tant, te'l porta, te la porta, te'ls porta, te les porta, te'n, tu. I ens queda només el vosaltres. Us porta el berenar, la truita, els torrons, etc. Que seria us el porta, us-la, us-els, us-les, us-en, us-ho. I també, si volem, podem fer el reflexiu. Així ens apareixerà el pronom aquell es. Es porta el berenar, la truita, els torrons, les pastilles. Tot això són combinacions normaletes, pacífiques. Se'l porta, se la porta, se'ls porta, se les porta, se'n porta, s'ho porta. Veieu? Això ho podeu fer vosaltres.
Doncs amb tot això, nosaltres podem fer un quadre de combinacions de tots els pronoms de complement directe amb els de complement indirecte. Jo us suggereixo que ho feu i l'ompliu. Per exemple, amb, el, mal. I ara deixeu de banda de moment les combinacions amb el de tercera persona, el que seria el li i els, que és el que veurem en el vídeo següent. Que és divertit? Doncs us recomano que feu aquest procés 3 o 4 vegades fins que us sembli d'allò més obvi i quan acabeu passeu al vídeo següent, que encara serà més divertit. Aquí us deixo el meu correu per si teniu algun comentari o alguna pregunta. D'acord? Sobretot no us perdeu el vídeo següent. Adéu-siau.